serà una comunicació llegida, perquè així afinarem més el temps. Sí? Gràcies. Veieu aquí, abans que res, moltes gràcies per convidar-me a estar aquí. Tinc companys de Blanquerna que també estan aquí, que podrien ocupar el meu lloc perfectament i ho saben molt bé. No cal que es posin vermells. I aquesta imatge que teniu aquí és una primícia, formarà part dels materials que estem elaborant al Secretariat Interdiocesà de Catequesi, la Fundació Escola Cristiana de Catalunya per l'Associació Canònica Antoni Gaudí. O sigui que sapigueu que aquest Gaudí contemplant els infants forma part d'un novedós material que sortirà i que estem preparant. Dit això, parlaré de tres coses. Primer em centraré en Gaudí, la vida d'Antoni Gaudí. Segon, les obres. Tercer, una mirada actual a la pedagogia d'Antoni Gaudí. Sobre la vida d'Antoni Gaudí. Antoni Gaudí, mestre i professional, malgrat no ser un professional del mestratge. Entenem com a persona docent aquella que ensenya. Ensenya és aquell qui assenyala o indica un motiu que mereix el que el filòsof Josep Maria Esquirol ha anomenat com una mirada atenta. Ensenya qui assenyala. La mirada del docent no és indiferent. Significa alhora que ell mateix queda significat per allò que assenyala. Hi ha una relació. Mentre el dit del docent apunta l'objecte que mereix atenció, tres més assenyalen el docent, l'assenyalen a ell. Si bé és certa la dita oriental que quan el savi assenyala la lluna, el neci mira el dit, també ho és que de ben segur, sense el dit del savi, malgrat no sigui gaire atractiu, el neci tampoc miraria la lluna. Per tant, calen dits de savi que assenyalin la lluna, cal un mestratge. I alhora aquest dit sapiencial parla il·luminat per l'objecte que assenyala. Aquest dit de savi està il·luminat per la lluna a la qual apunta. Quan aixequem la mà i amb el dit assenyalem el cel, no només manifestem una verticalitat, també estem dient «soc aquí i tinc alguna cosa a dir». Què són, si no, les torres del Temple de la Sagrada Família, sinó un conjunt d'alumnes apostòlics avantatjats que aixequen el braç per participar en el debat secular de la ciutat aportant una bona notícia. Els que hem estat a la docència ens agrada que, quan fas una pregunta, els alumnes aixequin el braç. La Sagrada Família no deixa de ser una classe d'alumnes avantatjats on tenen moltes ganes de participar i tenen alguna cosa a dir en aquest debat secular que és la nostra ciutat. Valgui aquesta introducció per apuntar un primer tret significatiu del mestratge d'Antoni Gaudí. I és que és testimonial. En grec es diu màrtir. És un mestratge martirial, si bé no arriba a la sang. Quan Gaudí construeix, Gaudí s'hi construeix, tot remetent alhora a un altre significat que va més enllà del que és només un mur, una finestra, un tirador o una reixa. Assenyala, però va més enllà. La seva tasca professional indica i assenyala realitats profanes amb voluntat de transcendència. També del seu propi anhel de transcendència, a voltes explicitada en un llenguatge religiós o mitològic, com hem vist també amb els jardins. Gaudí no va ser un professional de la docència o del mestratge. No ho va voler. No pas per un menysteniment de la tasca dels docents de l'arquitectura, que valorava pel seu sacrifici professional, sinó perquè li hauria impedit exercir com a arquitecte. I aquí aquesta cita de Joan Bregós, que diu Gaudí: «Cuando hablé por primera vez de suprimir la Escuela de Arquitectura de Barcelona, estaba dispuesto a crear una escuela privada». Atenció, Antoni Gaudí disposat a crear una escola privada, que habría sido un éxito y habría atraído a gente de todo el mundo. Es decir, que había puesto mis sólidas teorizaciones y mis dotes de pedagogo y psicólogo al servicio de la enseñanza. Y luego, como arquitecto, no habría hecho nada. Por eso son de alabar los profesores auténticos. ¿Quiénes son aquests? Los que por vocación sacrifican la obra personal por la labor docente. En aquesta cita, quan Gaudí parla d'una certa capacitació pròpia per la pedagogia i la psicologia, ell mateix s'hi està reconeixent amb dots per la docència. O sigui, ell s'hi veu. Escolta, si tanquen l'escola d'arquitectura, cap problema. Jo en monto una perquè jo em veig capacitat, perquè tinc dots per això. Això és important perquè ell s'hi veu fent de mestre, en certa manera.
que no és una vocació que li queda com aliena, no? O indiferent. Al contrari, no? Ell hi empatitza i la considera agradosa, té el seu like, però no s'hi agrega, no té l'agree, és el gran problema d'avui en dia. Fem molts likes, però tenim poc agreement. És a dir, hi ha un discerniment de Gaudí que diu, vale, això em pot agradar, però no em toca, no és el meu, no és el meu lloc. No? Gaudí renuncia a la docència perquè va optar per un magisteri ministerial, o també a la inversa. El seu ministeri esdevé magisterial. Les grans coses es troben en les petites coses. El magis és el minus. En Gaudí hi trobem tant l'ideal del món clàssic de trobar el macrocosmos en el microcosmos com l'ideal evangèlic de la primacia de la humilitat. Qui vulgui ser el primer, que es faci servidor de tots. Marc 9, 35. És també el trobar Déu entre los pucheros, que deia Santa Teresa d'Àvila, que coneixia prou bé de la seva obra de les Teresianes. Ja en parlarem. El mestratge de Gaudí va vinculat al servei del que ell viu i posa en pràctica a través del seu ofici d'arquitecte. No es tracta només d'una formació professional, que també no és només un aprenentatge de coses pràctiques. Recordem que a la Sagrada Família va haver-hi un moment en temps de crisi econòmica que fins i tot es va plantejar utilitzar la planta Menjú com a escola de formació professional. O sigui que no és una cosa que li vingués de nou, sinó que hi ha una educació inserida en el quotidià laboral que contempla la relació interpersonal, el tenir cura de l'altre, el ser de l'altre, malgrat el seu caràcter que tots sabem que en tenia. Però hi ha una preocupació pel ser de l'altre, no només un mestratge de coses pràctiques profanes, sinó també pel ser, per la persona. Per exemple, la seva preocupació per la salut dels treballadors, per dir una entre tantes coses. Gaudí no només fa maquetes funiculars, aquelles maquetes penjants, i fa models tridimensionals, sinó que entremig dels models, tant dels que pren del passat, de l'entorn cultural, com el que ell mateix fa, enmig de tots aquests models, és educat i educa en els altres per modelatge, pel testimoni personal. I això, recordem la frase, que per fer les coses bé cal primer l'amor, segon la tècnica. És a dir, la passió i la vocació, elements que estan vinculats al ser, estan o precedeixen la tècnica o el coneixement. Per tant, hi ha una mirada al ser, és aquest mestratge. Incloent aquest primer apartat, podem afirmar que en Gaudí trobem la síntesi de l'hermenèutica i l'hermètica, la recerca per la comprensió i la recerca pel ser, la tipologia del professor/professional i la del mestre, la d'Occident i la d'Orient, la metodologia científica i la de caràcter sapiencial. Ja sabreu que saber està emparentat amb sabor, etimològicament. Per tant, és algú que ajuda a saborejar les coses, a tastar les coses, a sentir, aquest mestratge sobre el sentir de les coses. Té alumnes, però en el fons més aviat té deixebles i té col·laboradors. Gaudí considera a Jujol no un alumne, el considera un col·laborador. Treballem conjuntament en aquesta recerca. Això pel que fa a la vida de Gaudí. Volia que quedés clar aquest magisteri, aquest mestratge que és ministerial, que està en el servei, que està en el seu dia a dia com a arquitecte. Anem a les obres. Del llegat arquitectònic de les obres de Gaudí, el seu llegat pedagògic. Actualment, la majoria de les obres d'Antoni Gaudí han estat adquirides per entitats que en promouen la difusió com a bé cultural. De les 19 obres construïdes o en procés de construcció, diverses estan vinculades a ens de titularitat pública, Palau Güell, Parc Güell, Cripta Colònia Güell, pavellons de la Finca Güell, Jardins Artigas. També titularitat pública privada, Fundació La Pedrera, Nau Gaudí.
Titularitat privada no confessional, Casa Batlló, Cellers Güells, Torre Bellesguard, Casa Vicenç, Casa Calvet, Casa Botines, El Capricho Comillas, o privada confessional com Basílica de la Sagrada Família, Col·legi de les Teresianes, Misteri de Montserrat, Palau Episcopal d'Astorga. Cal esmentar també, encara que no es computi ara, el cas de la Casa Museu de l'Arquitecte dins del Parc Güell, que tot i no ser una obra de l'autor, està gestionada per la Junta Constructora de la Basílica de la Sagrada Família. Per tant, l'Arquebisbat de Barcelona. I després també tenim espais expositius, com el Gaudí Experience, perquè tothom s'apunta a això, Gaudí Experience, o Gaudí Centre de Reus, o la Casa Pairal de Gaudí a Riudoms, etc. De totes elles, i limitant-nos a les obres de l'autor, més del 50%, 10 en total, disposen de continguts o activitats educatives. L'oferta explícitament educativa és diversa, des d'espais immersius gaudinians i aplicacions multimèdia a la Casa Batlló, passejos didàctics a través de l'obra L'Arquitecte, Parc Güell, visites pedagògiques i tallers multidisciplinars segons itineraris específiques i franges d'edat, La Pedrera, Palau Güell, Torre Bellesguard, tallers tecnològics o vinculats als temps litúrgics, etc. Tot i que aquestes activitats educatives es puguin entendre com a sobrevingudes respecte al programa original d'aquestes obres gaudinianes, aquestes obres no estaven pensades com obres pedagògiques en un principi. Indiquen clarament el seu potencial educatiu. No és sorprenent tractant-se d'edificis amb una gran riquesa de possibilitats interpretatives i d'aproximacions històrica, artística, tècnica, constructiva, social, natural, etc. I especialment per l'obertura de bona part d'elles a la transcendència i a la recerca d'un relat de sentit. Ens centrem en tres. De totes aquestes obres, quines tres podrien tenir, de les obres de Gaudí, quines tres podrien tenir una finalitat, diguem, més pedagògica? El Col·legi de les Teresianes. L'edifici del Col·legi de les Teresianes, tot i ser titularment un centre d'aprenentatge, respon més a una mentalitat de lloc conventual que no pas estrictament educatiu. Assenyalem dos fets significatius, el tarannà mistagògic i la generositat inherent a l'acte educatiu. Tant la Basílica de la Sagrada Família com en aquest cas ens trobem d'una obra que vol oferir una reflexió mistagògica. Aquesta paraulota, mistagogia, no és un neologisme, ve de la patrística del segle IV i és acompanyant el misteri. Per tant, són obres que volen fer una pedagogia del misteri, acompanyar en el misteri. I està inserida en la trama urbana. És accessible, per tant, als ulls del vianant i a través de textos que també formen part, que ajuden a interpretar tant la Sagrada Família com les Teresianes, l'Apocalipsi en la Sagrada Família i l'obra de Les Morades de Santa Teresa Jesús en el segon. La generositat. Pel que fa a la generositat inherent de l'acte educatiu és un acte d'esperança, és un acte de generositat, és un acte contra tot pronòstic, és tota una epopeia. Aquí Gaudí va fer aquests plànols per una passeta a Sant Enric d'Ossó. Per tant, va vinculat aquesta generositat de l'acte educatiu amb una pobresa, una austeritat, una senzillesa. Aquí, en aquesta obra de les Teresianes, Gaudí no utilitza els materials que utilitzava per les obres de la burgesia, sinó que remet, diguem, a aquesta recerca de l'austeritat, perquè en la senzillesa i l'austeritat formaran part del que és la pedagogia també de Gaudí. El següent és l'obrador de Gaudí. L'obrador de Gaudí a la Sagrada Família mostra com l'arquitecte prenia i feia aprendre en la mateixa tasca d'arquitecte-escultor. En l'extens reportatge monogràfic de la revista La Gaceta de les Arts, el 1926, quan va morir Antoni Gaudí, queda palesa la gran diversitat d'objectes i processos que formaven part del seu procés creatiu. Amb raó, Juan José Lahuerta afirma: aquest no és el despatx que produeix plànols freds, números, càlculs i pressupostos, que és el que jo he viscut com a arquitecte, sinó l'obrador de l'artista demiurg que crea modelant amb les mans i bufant amb les formes. L'aprendre fent, learning by doing, l'ampli marge per la creativitat o el treball interdisciplinari i en equip són elements de la pedagogia que acaben
al taller gaudinià, en sintonia amb les petites escoles situades a la cantonada. Com que no tinc temps, avanço. Les famílies són l'obra gaudidiana explícita de referència en l'àmbit educatiu. Evidentment, posseeixen un interès constructiu que no ha passat desapercebut al llarg de la història de l'arquitectura. Recordem que Le Corbusier, el 1928, quan fa la visita a la Sagrada Família acompanyat per el Josep Lluís Sert, fa els dibuixos i pren nota de l'estructura, queda enlluernat per l'estructura de les escoles de la Sagrada Família, i això després és referent per altres arquitectes d'arquitectura de closca, com són Eladio Dieste o Félix Candela. Però també té relació amb la pedagogia. Comencen les escoles de la Sagrada Família buscant un mètode pedagògic innovador, que eren les escoles avemarianistes, que venien de Granada. És a dir, van buscar un exponent pedagògic referent de pedagogia activa d'aquell moment. Després, sabeu que les escoles es fan el 1909 com a resposta a la Setmana Tràgica. No com una resposta revanxista, sinó de dir, davant este desguisado, davant d'aquesta confrontació social, com actuem com a cristians? Doncs actuem servint, actuem amb el cervell. Per tant, anem a fer unes escoles. Després, el 1915, coincideix Antoni Gaudí amb Anna Maria Maccheroni al Congrés Litúrgic de Montserrat. I és en un context aliè al tema pedagògic, que és l'arquitectura i la litúrgia a Montserrat, que Gaudí escolta aquesta deixeble de Montessori a Barcelona, queda enlluernat i aquell mateix any comença a aplicar-se el mètode Montessori a les escoles de la Sagrada Família. També és entre el 1915 i 1920 que Maria Montessori està a Barcelona i comença a fer una pedagogia catequètica. Comença a inventar-se capelles per infants on ensenyar a infants. Tot això no és casualitat. Aquí hi ha unes informacions que caldrien ser més estudiades. I no em queda més temps, perquè ja... Quan queda? 3 minuts. Bé, doncs en 3 minuts... En 3 minuts no dona temps per parlar de les 8 intel·ligències múltiples de Howard Gardner, però sí que si anéssim fent... Podríem parlar molt de pedagogia i Antoni Gaudí. Hem vist tant Montessori com les escoles avemarianistes es basen molt en la pedagogia activa, és a dir, una pedagogia no només nocional, no només de cap, sinó també de cor, de sentiments. Recordeu que la planta de les escoles dels Fills dels Obrers de la Sagrada Família són 3 cors entrellaçats, perquè que són la Sagrada Família, o sigui, la mateixa Sagrada Família, els 3 cors entrellaçats de la planta de les escoles de la Sagrada Família són les que acullen els infants. És a dir, hi ha tota una simbologia que va molt més enllà d'un aprenentatge merament racional. Només dir-vos que podríem trobar raons en cadascuna d'aquestes intel·ligències. La lingüística ha sortit abans, per exemple, al jardí de l'entrada als pavellons de la Finca Güell. Hi ha un relat, en totes les obres de Gaudí hi ha relat. Jo tinc un fill que té 14 anys i escolta a Netflix una sèrie que es diu Percy Jackson i los dioses de l'Olimpo i és una excusa d'una sèrie televisiva per parlar-te de mitologia. Doncs Gaudí, en certa manera, fa el mateix. Hi ha molt relat. Si passem a l'espacial, què us he de dir de la intel·ligència espacial i Antoni Gaudí? O sigui que seria la intel·ligència que més treballa i, per tant, és la que tindríem més a mà. Naturalista, només cal recordar la frase de Gaudí: aquest arbre proper al meu obrador, aquest arbre és el meu mestre. Per tant, també hi ha invitació a la intel·ligència naturalista. Corporal sinestèsica. Corporal sinestèsica, Antoni Gaudí, la dansa. Escolta, hem escoltat aquest matí com en el projecte per d'una entrada en un cementiri, Antoni Gaudí el que presenta és una processó, perquè l'acció precedeix l'espai arquitectònic, l'acció és abans. Per tant, Gaudí s'imagina la Sagrada Família i posa, com hem vist, tot un claustre al voltant perquè crea l'espai a partir de l'acció del cos en moviment, per no parlar també de com es cuidava ell corporalment. Algú estaria bé que em parlés de què menjava, quina dieta seguia.
no? Lògico-matemàtica, per descomptat. Intrapersonal, els membres de l'Associació Canònica Antoni Gaudí aquí podríem parlar-ne molt, no? De com treballa ell la seva interioritat, no? Aquest Gaudí que contempla, que va a l'espigó de Barcelona a veure el mar, etc. Interpersonal, la cura que té de la seva neboda Rosa, la cura que té pels seus col·laboradors, Francesc Berenguer i d'altres, que els hi dona sostén. I la musical, home, Gaudí musical, doncs sí, doncs Gaudí també hi trobaríem intel·ligència musical, no? Des de tota la Sagrada Família entesa com una caixa de ressonància per a les celebracions litúrgiques, els cors i demés. Doncs que aquest any Gaudí ens mostri l'Evangeli, parlant d'aquesta intel·ligència natural, com un cantus firmus, com una nota de fons que ens sosté en l'ensenyament i l'aprenentatge, així sigui.